I el plàstic el recollirem. Sí, gràcies. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Sí que és important menjar pasta, val? Però la setmana, ja sabeu, menjar patates en sabeu. Sobretot, ser amics i és una cada... Petita i molt dura, però té moltes proteccions. I que provéssiu tots els esports i que llavors... Sí? Doncs aquí dalt... Sempre, eh? Sí? I intenteu una mica més separada. En funció de si sou més alts o sou més baixos, val? I recordo com porta el tit sobert. Jo també. Hey, Juana.